Barcelona és la ciutat d'Europa amb més densitat de vehicles per quilòmetre quadrat i una de les més contaminades. Presentem un pla transformador amb mesures de gran impacte i baix cost per passar de la ciutat dels cotxes a la ciutat de les persones. Peatge urbà, Barcelona 22. Què és el peatge urbà? És la mesura més efectiva per dissuadir l'ús del vehicle privat, cotxes i motos. Afectarà especialment a qui condueix habitualment i fa un ús individual i evitable del vehicle. Un ús irracional que posa en escac la nostra salut i la del planeta. Com funciona? Amb un pagament diari per circular dins de les rondes de Barcelona de 7 del matí a 8 del vespre cada dia de la setmana. Aplica a residents i no residents. Tots els vehicles tindran 10 dies de circulació gratuïta a l'any. Exempcions. Vehicles d'alta ocupació. Vehicles per persones amb mobilitat reduïda. Transport públic i col·lectiu i taxis. Persones treballadores amb baixos ingressos que necessiten el vehicle per la seva activitat professional. Serveis d'emergències i essencials. Grans beneficis per al conjunt de la població i per al medi ambient. Reducció dràstica de vehicles i emissions, del consum energètic, de sorolls i accidents. Eliminació de les autovies urbanes, conversió en carril bus, carril bau, carril bici i conversions en zones de vianants. Els ingressos nets es destinaran a la mobilitat activa i al transport públic i el 10% al sistema públic de salut. Pla de xoc per al transport públic. Increment de l'oferta de transport públic de connexió amb Barcelona. Extensió del sistema tarifari integrat i creació d'un abonament anual de transport públic a Catalunya. Carrils bus urbans i d'entrada a les ciutats i millora dels principals intercanviadors de Barcelona. Pla de xoc per la bici a Barcelona i l'àrea metropolitana. Increment de la quota modal dels desplaçaments en bicicleta al 10%. Per conèixer amb més detall el pla i els seus beneficis, el suport social i les respostes a les qüestions més freqüents, entra al nostre web barcelona22.net. Recuperem la ciutat.